Doncs just després d'aquesta cançó ja no ens passa als Amics de les Arts. Anem a repassar l'actualitat des de l'òptica del Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu i primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Vila, en Xavi Paz. Xavi, bon dia i bona hora. Molt bon dia i molt bona hora. Entre altres coses, regidor d'Esports. I això vol dir que després parlarem del ple, perquè aquest dijous tenim ple ordinari del mes de maig, però el divendres es presentava les novetats de l'Esportíssim, perquè comença a fer ja caloreta, estem a finals de maig, principis de juny, i arriba una nova cita amb l'esport, amb algunes novetats, bàsicament pel que fa a dies i horaris. Xavi, oi? Estem parlant d'una lleugera Hi ha dues novetat. petites modificacions en el que és el... O sigui, jo diria que l'esquema es manté, i jo crec que es millora en el sentit que es consoliden els dos caps de setmana d'activitats, on el primer cap de setmana té importància, per tant el proper té importància la cursa de muntanya, i aquí ja hi ha la primera novetat, que la cursa infantil la traspassem a dissabte a la tarda, per esponjar una mica més el diumenge al matí, donar-li tot el protagonisme en els xavals el dissabte a la tarda i en els, diguéssim, els que fan ja la carrera de 10 quilòmetres i de 26, doncs el diumenge al matí. I el mateix una mica hem fet seguint el tema de la jornada més de concentració d'esports, més d'esbarjo i de promoció i de socialització amb l'esport, que el passem o portem part d'aquesta activitat a divendres a la tarda en comptes de concentrar-la tant dissabte al matí. Com molt bé has dit, a vegades ja al juny ja són dissabtes on la calor apreta molt, costava molt despertar-se, després, diguéssim, la gent tendia a queixar-se una mica de les calorades i l'esport per fer-ho en l'aire lliure i amb aquelles calorades, i per això hem cregut oportú fer aquesta festa de l'esport també molt concentrada en divendres a la tarda, acabant amb una festa de l'espuma, i concentrar-la tot en un parc que és una assignatura pendent, és un repte, és un parc que és magnífic, que no tendim a utilitzar-lo tant i que, per tant, ofereix moltíssimes possibilitats, com és el Parc de la Mariona. Per tant, unes activitats que després manté el reconeixement als esportistes, manté també tots els sopars d'entitats que aprofiten per celebrar el final de temporada, i per tant doncs, un cap de setmana, o en aquest cas 10 dies, que parlen molt bé de la potència esportiva de Molins de Rei i de totes les seves entitats de l'esport. Per cert, que entre altres coses, dilluns que ve es presenta Disport Futbol Club, que parlàvem amb el seu president en el seu moment, quan va fer aquest torneig aquí a Molins de Rei, que estaven en converses amb el mateix regidor. Hi haurà possibilitats doncs, que s'estableixin al municipal Josep Rai. És que de fet ja ho estan. Ells estan al Ricard Ginebreda, que on hi ha espai, i per tant ells ja estan entrenant des de fa un any a les instal·lacions del Ricard Ginebreda, estan encantats, i per tant a partir d'aquí i a partir d'haver fet aquest torneig, i sempre m'havien comentat de dir, escolta, si nosaltres venim aquí i a partir d'aquest moment doncs, tenim possibilitats d'ampliar aquesta entitat i fer-li una seu a Molins de Rei, i jo crec que és magnífic també, és una potència més de l'esport, no? És el fet de la integració gràcies també a l'esport, i jo crec que ho vam disfrutar tots aquell cap de setmana que hi va haver el torneig, i per tant doncs, el que farem dilluns que ve és la presentació d'aquesta entitat amb seu a Molins també. Molt bé. I recordeu que també aquest diumenge hi ha la 5a cursa ecològica de muntanya. El dissabte serà la Eco Infantil, dissabte a la tarda, i el diumenge l'Eco Llarga, a 8:45, i a 3:45 l'Eco Curta. Les inscripcions fins a 25 de maig, per tant fins aquest dimecres. És el que, bàsicament, es consolida el primer cap de setmana amb aquesta cursa a la muntanya, la cursa ecològica, però que aquest any fa aquesta diguéssim, entrada en el dissabte a la tarda amb la cursa infantil, i per tant un cap de setmana que, si el temps es respecta, doncs estic convençut que serà tot un èxit. De calor sembla que es preveu, Anem a parlar dels pressupostos participatius. També en roda de premsa es presentaven les propostes concretes i la participació que hi ha hagut per barris finalment. Primer tinent d'alcalde, quina anàlisi en fa si parlem de la participació doncs, que hi ha hagut un cop ja analitzades totes les dades? Destacable, i des del punt de vista que estem fent aquest aprofundiment, en aquest empoderament de la ciutadania i en aquesta presa de decisions, en alguns casos col·lectiva, doncs entenent i amb la introducció que nosaltres prefèiem, que era una prova pilot i que per tant havíem d'aprendre tots col·lectivament, nosaltres jo faig una valoració força positiva del procés.
És evident que segurament tècnicament és millorable i haurem de mirar de fer més atractiu el fet que més enllà de la proposta després també es decideixi, i perquè aquí hi ha hagut moltes més propostes i persones que han proposat que persones que han decidit. També és veritat que hi ha hagut gent que ens ha dit escolta, jo pensava que és que jo ho havia fet o jo he tingut algun problema a l'hora de votar. Bé, en qualsevol cas, torno a dir, 1.000 persones proposant accions per Molins de Rei, després més de 500 votant i decidint el que volia pels seus barris. Jo crec que és una xifra destacable, entenent, insisteixo, que és una prova pilot i és una prova doncs, que marcava i volia decidir i vol decidir aquestes decisions, aquestes inversions pels barris, pels diferents barris de Molins de Rei, amb la qual jo crec que és una experiència que serà gratificant i com ens van dir molts veïns, ara el que s'han de fer és fer. És a dir, complir amb aquestes execucions pressupostàries, amb aquestes inversions i per tant donar-li continuïtat a un projecte que en el 2017 ha de tenir el segon capítol. Com s'explica per això el primer tinent d'alcalde, per exemple, la poca participació que hi ha hagut si observem els barris de muntanya? 2 vots a la Rierada, 1 vot a Vallpineda i 22 a Sant Bartomeu. Perquè per més que siguin veïns, evidentment estan més desconnectats. En aquest cas, per aquesta lògica de Molins de Rei, la seva problemàtica és diferent i l'estem treballant des de fa 5 anys des d'un punt de vista d'assolir la urbanització definitiva d'aquests sectors. Segurament el paper, diguéssim, dels veïns en aquest cas ha estat menor també i segurament la possibilitat de fer propostes, insisteixo, en uns barris que els hi falta el més essencial, doncs segurament no era, diguéssim, havien de participar, però podia justificar precisament això, que és que, diguéssim, que ells estan per arreglar lo gros, per arreglar lo important, per arreglar el que és un deute i un dèficit històric de Molins de Rei amb els veïns dels barris de muntanya. Per tant, aquestes proves jo crec que és bo incorporar-les, tot i que hi hagi poc votacions, perquè si no segurament estaríem dient lo diferent i la pregunta seria una altra. I com és que no integreu en els barris de muntanya en aquests processos? Jo crec que ho hem de fer amb normalitat, però també hem de ser molt conscients de la realitat que viu els veïns dels barris de muntanya. També, en alguns casos, com Vallpineda, per exemple, amb molts propietaris que ni tan sols pràcticament fan vida a Molins i qui hi viuen ni fan vida a Molins i que, per tant, estan esperant que realment pugui haver uns projectes d'urbanització per tal que ells puguin consolidar les seves propietats i convertir-les en terrenys urbanitzables, que hores d'ara, moltes d'elles ja sabeu que no hi és. Per tant, a mi no em preocupa excessivament en aquest cas, sí que em preocuparia si no arribéssim a temps de fer el que és el nostre gran compromís amb els barris de muntanya, que és arribar a fer la urbanització d'aquests barris. Justament també escoltant alguns comentaris algú deia, home, només 1 o 2 vots decideixen 4.000 euros d'un pressupost. Bé, doncs són els que hi ha hagut. Tampoc ens plantegem unes eleccions si hi ha un 30% de vots que tinguin menys impacte o menys capacitat de decisió d'aquell 30% que altres eleccions que tinguin el 80%, no? Per tant, doncs sí, ho han decidit. Si no hi hagués hagut cap vot, evidentment ho haguéssim fet de forma diferent, però havent-hi un vot, estan obert el procés per tothom, tenint tothom les mateixes garanties i igualtat d'oportunitats, doncs escolta, si hi ha hagut algú que ha fet l'esforç, ha votat i ho pot decidir també amb un procés que ja estava validat pel propi Ajuntament de Molins de Rei, doncs benvingut sigui aquest vot. El que sí que estem parlant molt de participació ara és a la carretera, que hi ha xup-xup, la gent en parla. Com va anar la passejada i de moment les sessions que hi ha hagut? Perquè aquí hem escoltat forces comentaris al respecte. Doncs com sempre, quan aixeques un procés d'aquest tipus hi ha comentaris de tot. Sí, i segurament hi ha neguit tot també. És millorable i segurament hi haurà neguit i segurament podem sentir moltes queixes i moltes comentaris i segurament alguna alabança, però jo em quedo amb l'important, que és que aquest govern ha decidit encarar el que és la reforma de la carretera, que tots sabem que és un altre dels aspectes històrics de Molins de Rei. Som el municipi del nostre entorn que menys ha fet per si més no dignificar i embellir aquest espai públic, que és un eix troncal i comercial importantíssim per Molins de Rei, que per tant aquest govern ho portava en el programa de govern, ho ha aprovat en el pla d'actuació municipal i fa els processos per tal que decidir quin és el millor projecte per la carretera. Neguit, és normal, jo puc arribar a entendre que pugui generar neguit des dels comerciants, des dels propis veïns de la carretera, però el que estem explicant, estem fent un procés de participació, primer de tot, per escoltar molt bé a tots els sectors,
per escoltar i identificar molt bé tots aquests neguits o resistències que pugui haver aquest canvi que pugui haver a la carretera. Segon, per entre tots escoltar-los i a partir d'aquí plasmar-los, perquè qui ha de treballar els projectes de la carretera, que el seu compromís és fer-ne fins a 3 projectes de la carretera, doncs tingui la màxima informació possible. I tercer, doncs hi haurà un moment, a partir d'haver escoltat a tothom, doncs que podrem votar i podrem també decidir quina és la proposta que més ens agrada per afrontar la reforma de la carretera. Jo des d'aquí l'únic que faig és convidar que tothom participi, que vegi quines sessions hi ha, ho pot veure a la web de l'Ajuntament, ho pot veure en els fulletons tríptics que han arribat a casa, i que tothom que tingui alguna cosa a dir a la carretera, que vulgui informar-se, que vulgui tenir, doncs, estar en contacte amb aquest projecte i participi. El que observo és que molta gent associa participació en plaça del mercat i de com va quedar amb una certa desil·lusió per part de la gent, no agrada aquella plaça i s'associa amb fet en participació, i per tant es tem que pugui passar el mateix en altres índexs de la vida, com per exemple amb la carretera, per exemple. Sí, hi va haver 4 processos molt concrets en el mandat 2007-2011, va ser la plaça al Mercat, va ser també la Federació Obrera, va ser els baixos del barri del Canal i va ser la plaça de Calacòrdia, i per això nosaltres vam ser dels que vàrem comentar doncs, que sí, que certament, i per això vam fer un petit decalatge en aquest sentit, del 2011 al 2015, de replantejar ben bé la participació, de veure com la podíem afrontar. Jo crec que hem madurat i la societat segur que està madurant en aquesta direcció. La gent, tot i així, per més que alguns pensin que allò va funcionar malament, però un sector molt important de la ciutadania també vol implicar-se i vol que se la tingui en compte, i per tant això és el que estem fent en aquest mandat, i jo crec que ho hem de fer sense por, ho hem de fer havent après, si és que hi va haver errors, evidentment, en el passat, i ho hem de fer amb les millors de les intencions de cara als projectes ambiciosos, importants i estratègics que hi ha per Molins de Rei que afrontem en aquest mandat. I el neguit que escoltava també és que hi ha gent que es plantejava tot el poble ha de decidir com volem la carretera, que és un espai molt concret, és a dir, veïns i veïnes i comerciants s'ho plantejaven també, això. Per descomptat que tothom ha d'opinar des de la perspectiva que és un eix estratègic per tota la vila, i per tant, si fos el cas, i sempre ho havíem, i posem nosaltres aquest exemple, nosaltres, arribat un moment, també vam escoltar a molts veïns del carrer Riera Mariona, en el moment que després de 8 anys vam obrir el carrer Riera Mariona, però escolteu, si només haguessin fet el que ens haguessin dit els 4 veïns afectats, doncs potser el carrer Riera Mariona ara mateix estaria tallat al trànsit, i jo crec que tothom entén i pot arribar a comprendre que el carrer Riera Mariona és molt important per la circulació i la mobilitat de la connexió entre els diferents barris. De la mateixa manera, jo crec que és important escoltar tothom, perquè tothom segur que té una idea i té un projecte i uns neguits i unes preocupacions i uns somnis pel que és la carretera a l'Avinguda de Barcelona i l'Avinguda de València. Per tant, jo crec que sí, que tothom ha de poder opinar, només faltaria sobre el que volem per la carretera, perquè fins ara ha fet molt, ha representat molt la carretera, i volem que continuï representant pel futur. Bé, aquest dijous, recordeu, tenim ple a l'Ajuntament, ple ordinari del mes de maig, amb algunes novetats, canvis a l'organigrama, com ens comentava la regidora portaveu Anna Aroca, sortint de la Junta de Portaveus el passat divendres. Si li preguntem, ja que és el primer tinent d'alcalde, en Xavi Paz, a què obeeix aquest canvi, cessament del director de Serveis d'Economia i Serveis Generals, Jordi Bascuñana, i fins i tot ens va dir el nom ja Anna Aroca del nou càrrec, a l'espera del ple, David Lobato, que ocuparia aquest càrrec. A què obeeix, si ens pot dir o aclarir alguna qüestió a aquesta hora del matí, el primer tinent d'alcalde, aquest canvi a la direcció de serveis? Escolteu, hi ha 5 càrrecs directius, que són càrrecs de confiança, que tenen les seves trajectòries professionals també, i que ha arribat un moment, doncs, a vegades s'acorda que pugui haver algun relleu en el que és un inici de mandat. És que jo crec que no té més importància que aquesta, i per tant, si algú vol veure transcendència política, com sembla ser que fa la portaveu de Molins Camina, i que de seguida ja diu qui és el canvi, qui és el nom, bueno, que ho digui, és que per nosaltres no té més que diferents canvis d'organigrama. El Jordi és un excel·lent professional i ha fet una feina magnífica en aquests 5 anys que ha estat a l'Ajuntament de Molins de Rei, portant una àrea que a vegades és l'oblidada, que és la que ens ha permès endreçar
tots els números econòmics, posar en marxa nous processos de contractació importantíssims i alhora també un nou procés d'informatització de la casa des d'un punt de vista dels expedients, de la digitalització o de la nova OAC que està a punt d'inaugurar-se. Tot això és el que s'ha fet des d'aquesta àrea de l'Ajuntament i a partir d'aquí doncs, ell també tenia altres horitzons professionals. Nosaltres també creiem que en algun relleu i alguna energia nova havíem d'adquirir, per tant aquí hi ha una confluència d'interessos per reforçar el que és i el que és important, que és l'acció de govern, i per tant si algú vol veure més que això estarà absolutament equivocat, però en qualsevol cas ja farà i ja dirà la seva, diguéssim. Nosaltres és això, hi ha 5 càrrecs de confiança, estan, diguéssim, per fer la transmissió i com a annex entre la part tècnica i la part política, i en aquest cas doncs, hem considerat fer un relleu en una d'aquestes. Per cert, Oficina d'Atenció Ciutadana, aquesta setmana serà la definitiva? Bueno, esperem. A vegades ja veieu que els tempos polítics i els tempos de les il·lusions i de les, diguéssim, premures perquè tenim ganes d'ensenyar i de... Avui fa un mes de la jornada de portes obertes. Sí, ho sé, i sabeu que a més la meva forma de treballar precisament és aquesta, és no intentar mai anar més ràpid del que realment es pot, però en aquest cas segurament, bueno, jo crec que la jornada de portes obertes en Sant Jordi està molt bé, va ser tot un èxit. A partir d'aquí, doncs al final ha passat el que sovint ens passa i que aquest país no acaba de resoldre, que és, diguéssim, les companyies de serveis, que a vegades no aconseguim fer diguéssim, l'imbrincat entre unes obres i que les pròpies companyies de serveis et facilitin que quan tu hagis acabat l'obra elles hagin fet la seva feina, i per tant al final ens hem trobat amb un impediment tan banal i tan comú que es troben molts des de privats fins a administracions públiques, que és que hi ha algunes companyies que van al seu ritme que no és ben bé el nostre. I per cert, ja per tancar del ple, alguna altra qüestió destacable? Bé, portem una cosa important, jo crec que molt important també, que és que a partir dels bons números del 2015, doncs aquest govern amb els seus valors, diguéssim, de prudència, però alhora també d'ambició, doncs fa una aplicació primera, diguéssim, decideix aplicar part d'aquells diners que la normativa ens permet aplicar per decidir noves despeses, i jo diria noves inversions socials, i per tant decidim destinar part d'aquells diners, entre altres coses, a plans d'ocupació propis que engega l'Ajuntament de Molins de Rei per tal de suplir o reforçar, diguéssim, aquestes polítiques d'ocupació que fa. I a més ho decidim fer en sectors que ens havíem compromès a fer i que, per tant, entre altres coses, això és el que ens ha de permetre a partir del juliol, a partir que acabi el curs escolar, reemprendre aquella iniciativa que vam fer l'any passat, l'estiu passat, de patis oberts, on ens permet també tenir, segurament o incrementar el nivell d'inversions a les escoles i als equipaments públics en general, a nivell de dignificar-los, a nivell de mans de pintura, etc, i també un personal per brigada forestal, que en aquest cas també tenim molts deures a fer en tot el que són neteja de parcel·les públiques i un clos privades, i per tant creiem i decidim destinar part d'aquells diners de l'estalvi del 2015 a aquestes polítiques socials, polítiques d'ocupació. Tot això i molt més ho escoltarem a partir de les 7 de la tarda el proper dijous, ple ordinari del mes de maig. Preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu, primer tinent d'alcalde, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres, molt bon dia. Bona setmana. Passen 4